Fins al moment han sigut 28 els ajuntaments de la Ribera els que han aprovat mocions adherint-se a la declaració del Xúquer. Els ajuntaments que han aprovat la declaració, en la majoria dels casos per unanimitat, representen a 250.000 habitants i entre ells estan els més importants de la comarca. La declaració de la Mesa del Xúquer es va aprovar el passat 28 d'abril al Cirà per la Mesa del Xúquer composta per entitats ecologistes, regants, ajuntaments, sindicats, partits polítics, organitzacions agràries i societat civil. La declaració denuncia la situació del Xúquer, que és un riu sobreexplotat, amb uns cabals ambientals insuficients, tant per al riu com per a l'Albufera, a la qual alimenta. Un riu sotmès a episodis recurrents de sequera. A més, destaquen que el canvi climàtic ja ha provocat una important reducció de les precipitacions en la seva conca i agreuja el deteriorament del riu i els aqüífers. Malgrat la situació, la declaració argumenta que el lobby d'aigua d'Alacant continua exigint l'aigua del Xúquer, demanant un nou trasbassament del Xúquer des d'Antella o des de Cortes de Pallars. A més, la Junta Central d'Usuaris del Vinalopó vol firmar un conveni amb el Ministeri d'Agricultura, Alimentació i Medi Ambient al marge de les normes d'explotació del Xúquer. Destaquen que, independentment de l'estat del riu, de l'existència o no dels sobrants, el que vulnera les condicions imposades per la Unió Europea per al finançament del trasbassament.